Jugant, portem mig any de pandèmia oficial i decretada. Les escoles, els instituts, les universitats han engegat ja màquines i mentre això passa, la societat continua envellint. Cada vegada hi ha més gent major i fins i tot hi ha gent molt gran. I aquest fet, però, cal saber-ho aprofitar. Per als més joves, tenir contacte amb els majors és tan positiu com per als més majors, tindre més joves, sense que això supose cap relació de dominació. Això es va posar en entredit, jo trobo que en 1968. El que està clar és que cal fomentar la renovació de manera que la creativitat dels joves no quede esbiaixada a causa de l'autoritat o de la tradició. El futur és nostre.